Molt bona tarda, pericos. Benvinguts un dia més aquí a la Grada Ràdio, programa que parla de l'actualitat perica. No es penseu que portem tants minuts de retras perquè estàvem veient Argentina a veure si palma o no, eh? No! Era per otro tema. Era per otro tema, seguro, seguro. Però bé, eh, en qualsevol cas, eh, actualitat perica, actualitat espanyolista, ja porto dies explicant-vos que eh, el, el més calent és a la higuera. És a dir, no hi ha res. Ni hi ha res pel que fa a fitxatges, que sembla que sé que la cosa va per llarg, llarg perquè alguns candidats eh, no és tan fàcil poder atrapar-los als candidats que pensen ells si sí, és que en tenim. I d'altra banda, doncs algun d'ells, com per exemple el porter Pacheco, tampoc és fàcil perquè ja us he explicat que l'Almeria no està posant ni molt menys facilitats perquè el porter pugui venir. Així que la cosa dels fitxatges va per llarg. Eh, els temes que havien sortit eh, també de la venda sembla que no acaben de fer xup-xup. Bé, bueno, clar, fer una operació com aquesta doncs, tampoc és una cosa senzilla, perquè evidentment són molts milions d'euros i o de dòlars, i en qualsevol cas doncs, la cosa té el seu propi tempo. Però, enmig de tot plegat, doncs, eh, seguim existint, segueix existint l'espanyol, i eh, hi ha temes dels quals eh, podem parlar, ens podem ocupar, perquè són temes que de vegades doncs no li dediquem prou temps perquè l'actualitat, quan evidentment roda la pilota, ho sepulta tot, ho devora tot. Aquí encara no roda la pilota i encara queda molt pel que rodi, amb la qual cosa podem parlar de molts temes. I avui justament us preguntàvem a la pregunta del dia si creieu que la pedrera, que vaja, sempre s'ha dit que era una mica mm, el pal de paller de l'entitat, no? la nieta dels ulls de l'entitat, doncs si la pedrera està en el millor moment i sobretot si està tenint el paper que hauria de tenir el primer equip. A vegades hem parlat d'aquest tema col·lateralment i hi ha hagut actituds molt enceses. Però, nois, eh, no sé jo si, si qui pensa doncs, que, com a mínim, els jugadors en guanya s'estan veient representats. La veritat és que, pel que sigui, estan tenint pocs minuts. Hi havia alguns que, per exemple, eren més habituals que han tingut lesions, i altres doncs, que, que no hi compten. Amb la qual cosa, avui serà un dels temes en el qual basarem el nostre programa d'avui, el paper de la pedrera dins el primer equip. Però tenim altres coses, tenim altres notícies que ens explica ara la Marta Mendoza. som -hi. Molt bé, Marta. Bon dia, eh... Francesc. Eh, bueno, doncs aquí estem, no?, un dia més, no? Sí, aquí estem un dia més per intentar, doncs, informar la gent, però eh, jo crec que el gran titular ja l'has deixat al principi. No us agradarà, evidentment, però el més calent està a l'aigüera. Què us podem explicar? Doncs que no es preveuen incorporacions de forma immediata, per tant, el que hagués estat l'ideal de tenir ja algun fitxatge aquí per tornar a la feina aquest divendres, no serà així, tampoc serà, no sé, que hi hagi un daltabaix una sorpresa d'aquestes molt, molt, molt inesperades. Que ara no s'espera. Sí. No, per l'estaix tampoc, i doncs si fem una miqueta de repàs, els casos que tenim oberts, i ja has fet una mica de review a l'inici, via, però bé, César Montes no s'ha tancat a, abans de, del Mundial. Avui Estan juga, eh? A l'expectativa, sí, a les 5 de la tarda. A les 5 de la tarda podrem veure la posada en escena de César Montes. Serà doncs, ja també l'aparador final i en aquest aspecte no sé si hauríem d'esperar o no que fes un bon Mundial. Depèn de com ho vegi la gent, perquè doncs, evidentment eh, el Mundial és un gran aparador i si ho fes bé César Montes doncs, això el podria situar en altres radars i en aquest aspecte doncs, potser hi tindria algú a perdre a l'Espanyol. Qualsevol cas, no ho sabem, el que sí que sabem és que no s'ha tancat, eh, era una de les voluntats intentar arribar a aquestes dates amb alguna cosa ja doncs, més sòlida, ho han intentat, però per ara no hi ha res tancat, i Pacheco, com deies, doncs, està complicat. Eh, de fet, l'altre problema és que no hi ha, no ens consta, una alternativa clara a aquests noms vies I això és un altre problema afegit, que no veiem una alternativa Potser clara... Potser existeix i no la coneixem nosaltres. Per això ho deia, que no coneixem, per això he rectificat, dir que no coneixem que hi hagi una alternativa clara al nom de Pacheco, per exemple, i doncs, en el cas de l'extrema esquerra, que és una altra de les posicions a, a reforçar un d'aquestes que el mestre ha dit, escolta'm, aquí s'ha de portar algú, doncs no hi ha no novetats, però el que sí que podem ja pràcticament assegurar és que Luis Rioja ha caigut ja d'aquesta llista. Sí, aviam. Rioja dir, no, no hi ja és a la llista. Part, en amb total seguretat, Rioja no hi és a la llista, amb total seguretat es busca una extrema esquerra, amb prioritat que sigui l'extrema esquerra, eh, que tingui desbordament, que tingui regat, això és el que han passat a les diverses, és a dir, és el briefing no? que han passat eh, des de la direcció esportiva a les diverses agències que busquen jugadors, que busquen col·locar els seus jugadors, no existeix ara mateix doncs, eh, cap nom que estigui clar i el nom de Rioja està impossible. Eh, I el que sabem, Pacheco és un desitjà a la, a la porteria, no existeix que coneguem nosaltres cap alternativa al seu nom, és molt complicat que pugui el jugador venir, és complicat perquè l'Almeria s'està posant ferrucó, no volen deixar el jugador així com així, i, per altra banda, doncs, està el tema de César Montes, que avui el veurem. Jo tinc molta curiositat aquesta tarda. De fet, estàvem parlant ja amb el Noguera eh, a veure aquesta tarda el César Montes. eh? He quedat per veure una miqueta. Ja el vam veure, el vaig veure a Montilivi. Tinc ganes de veure'l davant de Lewandowski, ni més ni menys, no? Uh -huh. Al final, si vingués, tot i que tampoc està previst que vingui ja, doncs, eh, vaja, seria, doncs, eh, un antesala del duel que no es produirà el partit del derbi perquè de Lewandowski no hi serà. Exacte, li van però, tres partits. Però pel que sembla doncs lo de César <laughs> tampoc és fàcil que pugui estar o sigui que això, això és així no tiene pinta Molt bé. perfecte, això per una banda eh, i, i crec que hem tocat tots els temes de mercat perquè és que no hi ha res està aturat i quan tinguem alguna cosa nosaltres ja fem prospeccions ja, ja preguntem, ja rasquem però no, no hi ha nada, I jo no sé si és que no s'han pres decisions o és que eh, les porten amb un secret espectacular, que m'estranyaria, perquè alguna cosa sempre s'acaba filtrant. I d'altra banda, doncs, no sé si és que no s'han pres decisions, perquè mm, no sé si és possible que en el pes de les decisions de la, o de les no decisions tingui a veure el fet que, com sabeu, hi ha processos oberts de compra que podrien afectar l'entitat doncs, en aquesta recta final de l'any. Anem a veure. Què més? I has d'afegir via que també busca les 3 B. És bueno, bonito well, i barato. Well, I, clar, no I això doncs, encara ho complica tot encara més en aquestes llistes de desitjos. I clar, doncs, si no pots anar a la llista A, doncs, probablement no t'agradarà i hauràs d'acabar a la llista D, amb el nom D. Així que haurem de, de veure. Què més podem comentar? Que ja tenim horari pel derbi. Va sortir ahir i la gent po que pot estar tranquil·la perquè podran menjar-se el raïm corrents no hauran de tornar a cases paritats perquè aquest partit ha jugat Aquí veiem tots els, els horaris d'aquesta jornada, d'aquesta tornada, després d'aquesta llarga aturada pel Mundial de Qatar, doncs l'Espanyol jugarà contra el Barça a la Spotify Camp Nou el dissabte 31 de desembre, en horari doncs, per anar fent una mica de prèvia, a les sí. dues del migdia. Vull, vull, felicitar, vull felicitar des d'aquí el, el senyor que posa els horaris, perquè aquest any han tingut una mica més d'humanitat i no han sigut tan imbècils com l'any passat que van posar un partit, per cert, el de l'Espanyol, a les 7 de la tarda. Cert, i a més talla. A les 7 de la tarda, a més talla. Imagineu que el partit va acabar entre pitos i flautes, 9-1 i mitja, no sé si vam sortir d'allà, agafa ràpidament el cotxe per no menjar-te el raïm enmig de la carretera. Va ser molt bèstia. Va ser molt bèstia. Eh, I no només per... Clar, imagina't, és que... Mm, no només nosaltres, també els propis jugadors de futbol. Enguany, doncs, hem tingut una miqueta més d'intel·ligència, es veu que per la part d'aquí els ha regalat la sang i han posat els partits el més, eh, el més tard, crec que és a les 4. bueno, eh, a les 4. 4 i mitja, la Real. 4 i mitja, sí. bueno, vale, 4 i mitja. Però tens en compte... Qui juga? Real Societat i qui o més? O fa... Sassuna. Per... Perquè, clar, Dona sí... temps a, a Pamplona. Sí que és veritat que hi ha un derbi, sí que és veritat que hi ha un derbi, un altre derbi, que és el derbi valencià, que juga amb Vila i València. bueno, Almenys estan més a propet. Però clar, és 4 és... i quart, perdó, he dit 4 i mitja, doncs 4 i quart, 4 i quart, un quart quatre de sin la Real Osasuna i el Villarreal València. Doncs, això és el que, això és el que d'alguna manera. Eh, Miki diu a les 7 no va ser, que va ser a les 7 de la tarda. Sí, sí, sí. Que t'ho dic, jo. No podríem recuperar, doncs. No? Bueno, ara eh, eh, I guanyar, eh jo sé que ven vam sortir, vamos, eh asparitats per poder arribar-hi. En fi, què més? Doncs, què més? Martin Braithwaite té l'únic pericol mundialista, comença a les dues del migdia, per tant, estarem fent programa. Nosaltres ja tenim sintonitzada la televisió aquí per estar molt pendents, però, si ja heu vist les alineacions i heu estat mirant per xarxes, aquest partit que jugarà Dinamarca contra Tuned, per ara haurem d'esperar, perquè Martin Braithwaite començarà des de la banqueta. Molt bé. Doncs una pena, perquè ara aquí tenim posada la tele, perquè jo dic, mira, posa la tele per veure si juga a Brightweight, però clar, el programa acaba a les dues i mitja, i a la mitja hora de primera no haurà sortit, amb la qual cosa no, de moment no veurem a Brightweight. Si després, doncs mira, eh, el treuen... És doncs una pena, no? Perquè un que tenim i no juga... Ostres, tu, va, eh, feu jugar una mica amb Martín, eh? Sí o no? no? A veure, com a mínim perquè tinguem alguna mica de representació perica. bueno, encara també vinarem a César Montes, però clar, si, si no sabem encara si serà nostra, tot i que jo crec que, cal l'acabaran fitxant. Si jo sí? tingués que apostar ara... Ara te va dir. Si jo m'hagués apostat ara, diners? apostaria que a César Montes el fitxarem. Sí, perquè el fitxarem. Jo estic segur. Crec que sí vaja. Deixem-ho en crec, no estic segur. Crec, rebaixo una miqueta. Apunta Recojó a què? un poc de cable. No, perquè per, pel que jo m'he enterat, les condicions amb les quals veig jugadors són molt bones per l'espanyol. Eh, ara, per mi, jo tinc dubtes seriosos que sigui el tipus de jugador que necessitem. Una altra cosa és que eh, les seves atribucions no siguin bones, que és, pot ser que sí, però insisteixo, insisteixo, són, és un jugador, per exemple, bueno, us hem explicat molt com és el jugador, però és que avui el podreu veure, Avui jugarà... Mira, fe... demà serà molt interessant el programa perquè tots els que vinguem aquí haurem vist a César Montes. Sí. I l'haurem vist exigit contra una de selecció important com és Polònia, sobretot pel que fa a, a de tot plegat. La Mantera, clar. I, bueno, en qualsevol cas, eh, veurem, veurem exactament doncs, què passa a, a en tot plegat. Va estar dient, Miki, que el partit va ser Un a les quart de 5. 5. Vale, tens sí. raó però el que passa és que jo tenia el cap l'hora de sortida que nosaltres vam acabar. Tens raó, tens raó. Sí, nosaltres vam sortir a les 7 per arribar-hi, clar, si no, no haguéssim arribat. Tens raó i de tota manera també em sembla demencial mm, anem, a, anem a una altra notícia, vinga som-hi doncs sabeu que us parlàvem d'aquests eh, teòrics tres amistosos que volia realitzar l'Espanyol en aquesta pretemporada, mig de temporada, com li vulgueu dir. La idea era fer-ne un aquí eh, abans de marxar cap a, cap l'estatge, abans de marxar cap al Pinat Arena, allà seran dos els partits que es duran a terme. Doncs bé, ens comenten que a lo millor, a lo millor aquest partit que estava previst de fer aquí, que ja us vaig comentar fa dies que no seria un partit a, a l'uso, per tant no s'anunciaria bombo i platillo, per què? Doncs perquè si es feia seria més a moda d'entrenament que no un partit amistós amb un rival de certa entitat, de fet es parlava que si jugava aquest partit podia ser contra un primer RFF perquè us fessi una idea, doncs ens comenten que a lo millor aquest partit no s'acaba disputant. Via. Vaja, o sigui que de tres amistosos passarem a dos, és possible, no, no, hi ha conformitat de tot plegat. Sí que hi ha una mica més de seguretat amb els dos partits que jugarem allà, no? al Pinatar Arena. Sí. Un serà contra, contra el, Torino. el, Torino. que ja el vam avisar aquí, que des d'Itàlia de, l'havien avisat que hi havia doncs, aquesta possibilitat, i l'altre sembla ser que serà contra el Racing de Malines, que es deia abans el Metzlen. El no? Metzlen, sí, el Metzlen belga. Abans li deia Racing de Malines, no sé si li diuen igual, però, però en qualsevol cas, que ho vam fitxar algun jugador d'allà, eh? Vam fitxar a Dominique Lemoine, fastidia. Eh? Dominique Lemoyne. És, és, una enciclopèdia. Aquest de equip. vegades em sorprèn aquest home. Sí, sí, sí. sí, sí. De vegades bastant. Sí. I, I més et diria que també va ser l'equip al qual va anar... Bueno, no ho sé, ara no ho sé segur, no ho sé segur però eh, hem, hem tingut algun creuament amb aquest, amb aquest equip, que és belga. Què més? Doncs ja per últim, avui el femení, aquesta tarda, a les 5, a la Dani Harke, jugarà el partit de la tercera ronda de la Copa de la Reina. Aquí veieu el, el cartell. En aquest cas, s'enfronten contra un primer manera ho faran contra el Vila Real, en el que doncs, milita una ex-perica com Paula Sol de Vila doncs aquí tenim, intentarà l'equip buscar una mica ressarcir-se després de l'última derrota a la Lliga i bé, doncs teníem declaracions de, de Cabastan, que deia que confiava doncs, que aquesta copa servís per fer créixer l'equip i per desbloquejar la falta d'encer de Caragol i deia també aprofitava per parlar una mica de la situació general de l'equip i estava una mica en la línia d'evidentment el que comentava mai, que en aquest esport no va de mereixer sinó d'aconseguir que aquest equip està entrenant molt bé, que està creixent a a nivell humà i futbolístic, però que els mèrits no donen punts. Per tant, es feia el càrrec de que la situació no era la que esperaven i eh, la idea doncs, avui és intentar fer un bon paper, seguir vives a la Copa i tornar a recarregar piles, en aquest cas. Doncs està bé, està bé. Eh, de fet, eh, de fet, de fet eh, bueno, la Copa, bàsicament els hi pot servir una miqueta també doncs, per acabar de quallar el grup i tal, però, però clar, el que ens interessa és la Lliga. El que Lidenment. ens interessa és la Lliga. El que ens interessa és la Lliga. I a la Lliga anem malament. O sigui, i, i, està bé que diguin no és el que ens esperàvem. No, no, no és que sigui el que us espereu, és que anem malament. Anem malament. L'Espanyol ha de pujar. L'Espanyol ha de pujar. I hem de ser exigents. Perquè no podem exigir una altra cosa que l'ascens. I per mi, jo estic molt preocupat perquè considero que, que el femení està entrant en una deriva allà de porta uns anys que és que no ho aixequem. És que no ho aixequem. I la veritat, tenir un femení així és penós. Ara que el futbol del femení està en el lloc segurament més alt de la seva història a nivell d'interès global, nosaltres tenim el pitjor femení de la nostra història. És que és, és lamentable. Què més? Doncs ja ho tindríem, això, aviam. Molt bé, doncs si ho tenim aquí, el que farem ara és anar a la pregunta del dia, que ve, com sempre, gentilesa de Ferran Vacacional. Som-hi. I avui, insistim, era un dia per parlar de la Pedrera. Tindrem aquí doncs, en Carlos Salo i també entrevistarem a Abde, que és el jugador que va marcar eh, l'altre dia el gol de la victòria a Camp de l'Ebro, eh, amb la qual cosa l'entrevistarem d'aquí una estoneta. I parlarem una mica del paper de la Pedrera, perquè jo crec que és important. És important, si volem ser un club de Pedrera, si destinem recursos a la Pedrera, si d'alguna manera, al final, molts dels jugadors que hem venut i, i molts dels jugadors que ens han donat alegries han vingut de la pedrera, jo crec que és, és de tant en quant hem de mirar una mica quin és la pes de la pedrera dintre del nostre equip. I la veritat que, pel que sigui, ara mateix el pes de la pedrera no és eh, el que segurament hauria de ser. O no? Potser per alguns pensen que sí. Aquesta és la pregunta que us hem llançat i aquestes són les respostes. Anem a veure -les. Doncs vinga, som-hi. si creieu que el paper que està jugant la Pedrera és l'adequat, un 45%, és a dir, gran majoria diuen que no, que s'ha de ser valents, un 39% que podrien participar a més i ja ha repartit amb un 8 i un 8 respectivament, que van entrant a poc a poc i l'última és que sí, que no són la, la solució. I dintre dels comentaris doncs, ens diuen, diu, no sé si és millor que els nanos estiguin reforçant activament l'Espanyol bé per tal de aconseguir l'ascens o que escalfin banqueta i juguin 5-10 minuts a primera. Doncs bona reflexió en aquest cas. Després també ens diu a la cantera, apoyada con dos o tres bons jugadores, nos dio dos copes del rei i una final de la UEFA. Després el Pablo ens diu, falta l'opció, que cantera? I també el Jesús Gómez ens diu, deberían participar más. Bé, bueno, eh, està clar que la gent és del parer de que la, la hauria de tenir doncs, un paper més important dins el club i que pel que sigui de moment no l'està tenint. Eh, tu què dius, Isaura? Jo també, jo coincideixo amb els que reclamen doncs, més minuts pels jugadors del B. També et dic eh, amb prudència perquè ja hem vist molts casos de que després a la mínima doncs reben crítiques i llavors sí que em dol en excés doncs, que passi això perquè al final són dels nostres però a mi m'agradaria un model de cantera com tenen els clubs bascos, per exemple, que ho saben gestionar molt bé. Sí, ho saben gestionar i també, i a vegades també... Bé, el passa una cosa, l'altre dia no sé amb qui parlàvem en la taula, que dèiem, clar, si tu eh, ets eh, de l'Atleti Club, ahir va ser, no?, va ser ahir justament, si tu ets de l'Atleti Club ja saps que vas a un club que té una filosofia de padrera clara, i allà no hi ha mitges tintes, i allà saps que els reforços els has de buscar entre els teus, com a molt pots buscar algú que destaqui de tot el País Basc, però eh, saps perfectament que el teu àmbit és reduït i per nassos has d'apostar. Tu no pots dir, no, mira, escolta, és es que jo este no lo veo preparado. Bueno, si no lo ves preparado, tiene que jugar, o si no, tal. Doncs aquí no és igual. També és veritat que clubs amb aquesta mentalitat tan clara, no hi ha molts, no hi ha molts segurament, sobretot és l'Atletic Club, una mica també la Real Societat, tot i que ells doncs, sí que poden anar buscant altres mercats, i para de comptar, perquè sí. eh, al final, doncs, en els altres llocs, bueno, eh, no, no es té aquesta fe per la pedrera. I aquí, doncs, eh, a vegades, ha semblat que era san i senya i altres vegades ha semblat que no era, no era ben bé això, sinó que és només, bueno, si en tenim bé i si no tan bé. I jo crec que això mereix una reflexió global que avui espero tenir-la aquí. Ara el que farem és una cosa que no cal reflexió, i és mirar qualsevol... Bueno, sí, potser sí, eh? cal reflexió, perquè cal veure si tinc uns dies lliures, on me'n vaig? doncs home, eh, tens sis oportunitats per fer-ho. Pots anar a Catalunya, pots anar a Guadix, pots anar a on sigui, però on has d'anar segur és a patar a la web ferranvacacional.com perquè ja tenen totes les teves opcions per eh, el teu turisme vacacional, ja ho saps. O, per exemple, si vols, ara, per exemple, mira, vols hostatjar una reunió d'empresa i no saps com, vols treure la gent, per exemple, de Barcelona i els vols portar a un lloc xulo i a més et fan un arròs meravellós i allà pots fer doncs, una, una, un míting com Déu mana, doncs porta'ls a Gran Castanyer. Porta'ls a Gran Castanyer, que ara, doncs, allà al cor de, de, del Montseny, allà al mig, doncs s'està meravellosament bé i tens una casa increïble, amb tota tota la, totalment equipada i amb tot luxe de detalls i, a més, amb la garantia de Ferran Vacacional, com totes les altres cases. Però altres podeu triar entre les que vulgueu o bé, o bé, doncs, eh, esperar una mica perquè l'amic Ferran diu que en posarà més. Eh? Però segur que les que hi han, ja us agraden. Així que ja ho sabeu, doneu una ullada a ferranvacacional.com. I una vegada hem dit això, anem a veure el senyor Bargadà, perquè avui és l'opinió del dia. Som-hi. Bona tarda, amics. Eh, no sé si us passa a vosaltres també, però jo tinc la sensació de que estem en una situació d'impàs, que estem esperant que passin coses, de que sabem que passaran coses, però no acaben de passar, és, és l'espanyol. És com quan entreu als mercats, que tenim necessitats, tenim urgències, però que sempre esperem fins a la darrera hora per, per complir-les, sempre hi ha alguns motius. Ara tots pensem que, que, que podrien passar coses en aquest, en aquest període de, de Mundial, després ens posarem en el mercat d'hivern. El que passa és que també coneixem molt bé la casa i sabem que, que les coses en Palacio van despacio i a l'Espanyol moltes vegades van tan poc a poc que ni, ni passen. És moment d'estar, de, de com sempre, d'estar una miqueta fer costat a l'Espanyol, d'estar junts, perquè si no aquesta gent se'ns està desmadrant, aquesta gent eh, no té sentiment per l'Espanyol ni aptitud ni capacitat per dirigir res. De fet, és un club que va, que va així una miqueta per inèrcia, que va funcionant d'aquella manera i així no es fan les coses. Què passarà? No ho sé, ni ho sap ningú. Però que passin coses, si plau, que passin coses. Que vinguin els americans o que vinguin els índios. Perquè de moment l'únic que està fent l'índio, l'espanyol som, som som nosaltres els que ho aguantem tot i són els directius que no estan a l'alçada d'aquest club. Tornaré a dir, per mi, els tres noms capitals, a part de Mau, a part de Mau, que ja, ja he parlat d'ell, ja el coneixem tots, vull dir, no està capacitat per aquest, per aquest lloc, però a part, Hugo Blanco, home molt perillós des de l'Espanyol, pel poder que, que està agafant, Domingo Catoira i Luis Vicente Mateo i em passo, perquè ja són dos minuts, tallo, i la Marta, si no, em renya. Abraçada, pericos. Fins una altra. Adéu. Molt bé, doncs ja hem escoltat aquest triumvirato del qual parlava. Hi ha alguns allà que que passen una mica inapartits. Eh? Dugo Blanco, per exemple, no parlem, no parlem molt, però és que tampoc sabem ben bé què fa. Tampoc sabem ben, ben bé què fa. Però, bueno, alguna cosa hauria de fer, perquè si va venir aquí doncs, a, a determinar qui ha, de, qui ha de ser a l'ADN futbolístic del club, de moment no l'estem veient. Però bé, eh, ja en parlarem algun dia també de tot plegat. El que anem ara és a veure què ens explica la Isaura Valle, que té cosetes bones. Vinga, som -hi. I Laura, què dius? Què t'expliques? Què tal? Doncs avui porto un vídeo que probablement ja hauran vist els nostres espectadors, però que m'agradaria comentar aquí amb vosaltres, perquè sé que, per exemple, tu segur que estaves en aquesta mítica final de l'Everkusen, i és que ahir Pedrerol es van recordar de l'Espanyol, i ho va recordar d'aquesta manera, com podreu veure ara. Eh, eres del Espanyol, me dice Music Records. Me cae en el Espanyol, sí. Además, ahí lloré. Lloré cuando el Espanyol cayó ante el Bayern Leverkusen en la final de la Copa de la UEFA. El español había ganado por tres goles a hacer una ida y perdió 3-0 y los penaltis luego a la vuelta. Y lloré, estaba ya haciendo el servicio militar en Zaragoza y, y lloré cuando bueno, el español perdió la final. Yo es de las pocas veces que he llorado viendo fútbol con el español. Mira, pues eh, lloró, lloró, yo también lloré. <laughs> yo sí que lloré, Josep, que por cierto, me diste plantón dos veces, Josep, que esperaba hablar contigo, pero me diste plantón con esa manera de hablar que tienes. lloré. Yo también lloré. Yo estaba allí, ¿eh? con el culo pelado. Bueno, eh, sigamos. Jo, per sort, no ho vaig veure perquè arribar a una final i fotre't aquest hostió ha de ser terrible, la veritat. Ets jove, per això no ho vas veure, perquè ets jove. Uns altres que sí que van viure grans fites històriques, tant a l'Espanyol doncs, com a la selecció, van ser Albert Riera, Lluís García, que van coincidir aquí en fotos, ara que estem així en temàtica mundial, doncs bé, la veritat és que en, en guany només tenim el Martín a la selecció, però en tempos passados la cosa ens anava bastant millor. També van coincidir Tamudo i Van de la Penya. I la veritat és que m'encantaria tenir algun jugador avui dia que fos com ara aquests, perquè Home. considero que vamos, era no de lo firmarem. milloret. De fet, hi ha, una, hi ha un partit, bueno, una convocatòria que van anar eh, Tamudo i de la Penya, i després hi ha una altra convocatòria mítica, que és aquell partit amb el qual doncs, eh, Espanya fa una mica doncs, la frontissa, perquè Luis Aragonès tenia, tenia molta crítica del 2008, eh, i guanya Espanya, crec que és a Dinamarca, i allà hi havia a la convocatòria hi havia tres pericos. Hi havia Tamudo, hi havia que marca, hi havia Luis García, que juga també crec al final, i també hi havia Riera, Albert Riera, imagineu. I va ser prèvia a l'Eurocopa, que va guanyar Espanya per primera vegada, per segona vegada a la seva història, però per primera vegada de l'era moderna, que va ser el primer títol de l'Espanya, de que després seria campiona campiona del món. Déu-n'hi-do. No, sí, sí. sí amb ja, sí. eix d'Espanyol i amb de selecció, també, perquè la d'ara, bueno, ja ho vam comentar ahir, no és el mateix. I... Bueno, jo ja tinc ganes de veure, veure com va això. Eh? Sí, ganes, vull dir una sí, cosa. però el nivell de simpatia bueno, és més fred. Vull dir una cosa. A veure si ho comparteix l'agrada de l'agrada. A mi això vaig dir una cosa que és bastant bastant, eh, bastant polèmica, eh? Des de que Luis Enrique fa Twitch, em cau millor. Espera, que li acabarà agradant Luis Enrique. Al final del Mundial li agradarà ojo, Luis Enrique. Ojo, ojo. Des de que Luis Enrique fa Twitch, em cau millor. Sosteniu aquesta afirmació? No. No. No? No. Ni no. de coña vía, buf, fuera vía culé. A mí también, viendo ahí de la osa. Acabará el Mundial, grata, cent, fan number one no. de Luis Enrique. Es lo último, 100% d'acord, acord. Luis Enrique es un soberbio de mierda. Eh, uh, flaquezas vía, flaqueo, flaqueos. Bueno, yo soy, viejo, ¿eh? Y estas cosas, pues, das pena vía. Muy bien, muy amables. Bueno, a mí, desde que Luis Enrique fa Twitch, me cae millor. Per ser, una otra cosa que voy a decir. Pues que un monstre. Una cosa que voy a decir. Una cosa que voy a decir. L'altre dia vaig llegir un tuit de, un tuit de Javier de Aro que s'estava plantejant fer Twitch. Cert. Ho hauria de fer ja tarda. Ja. Yeah. Ja tarda, ja tarda. És més, si vol debutar, si quieres, Javier, debutar un dia, però provar-lo, quieres venir aquí a fer nosotros te abrimos les portes. O sea, para que veas. O sea, el Twitch ja ho tindria que fer. Riuríem molt riuríem molt. Quan està allà que s'enfada solo, ui, això jo pagaria per veure-ho. Vinga, va. Hombre, no vas. seríem subs a, a nivell 3, <laughs> sí, però... Sí, sí. Jo ho veuria, sí, la veritat, reconec que ho veuria. Però un moment, una cosa. En sèrio? Aquestes sí, fotos que es, es penja el en Luis Enrique sí, allà, exacte. sin no cabeceta... Les fotos. Jo no digo les Todo. fotos, o sea, toda... les fotos que ensenya les petilles... És la performance, aquesta. Les fotos que, que ensenya a les petilles... sí. No, però ell, o sigui, la, jo crec que li fa bé a la seva imatge això que està fent. Jo crec que li fa bé m'agrada com s'explica, la naturalitat que li posa tot, lo de, que, lo de la Monique i tot aquest rotllo, jo crec que això li va bé amb ell. Jo tinc li els meus bé. dubtes, eh? Li va bé. La veritat. Li va bé. Bueno, bueno, vale, veo que la gent me està sepultando a críticas. Bueno, normal. Ho -ho aquí. Normal. Molt bé. Alguna cosa més, Isaura? Sí, t'enviarem vale. per acabar l'any a un escenari que a mi em preocupa l'estat que té actualment en el Camp Nou. S'ha vist una foto per xarxes socials, me enviat també per WhatsApp. Sí, oh, sí, sí, jo, jo tinc una Pren altra foto. Pren un casc no, no. Eh, eh, a més, que el lloc on ens situen normalment està molt a prop d'aquesta tribuna que s'està desmuntant. Jo tinc una altra que la vaig fer jo personalment i, i justament és de, de fora. Com es veu això? Està absolutament... Eh, sí, sí, està fatal. Està fatal. Però, bueno, eh, Tens ganes de reviure un derbi a Montjuïc? Tot i que sigui com a visitant? Eh, home, em fa curiositat anar a Montjuïc. No he anat des de que l'Espanyol va marxar. No he anat, no he anat. I, i també et diré, també et diré, no tinc moltes ganes d'aquest derbi. No tinc moltes ganes, per moltes raons, que no venen al cas, però no tinc moltes ganes. Però, bueno, anirem. I anirem i, i a veure com funciona tot. Veurem. Veurem. Què més? Doncs ja ho tindríem. Ja ho tenim? Perfecte, doncs si ho tenim, anem a fer una petita pauseta i anem a eh, escoltar els consells dels nostres patrocinadors i després a la tertúlia. som -hi. Necessites canviar el teu bany, la teva cuina o fer una reforma integral de casa? Estigues tranquil. Deixa-ho a les nostres mans. Reformes del MAU 646 760 013. Et garantim per escrit la data de finalització i el pressupost acordat. Reformes del MAU 646 760 013. Visita la nostra pàgina web reformesdelmau.com o la nova botiga a l'Avinguda 305 número 2 de Castelldefels. I si truques de part de la grada, visita i pressupost gratuït. Reformas Dalmau, 15 años experiencia al Teusarbey. ¿Buscas local o asesoramiento inmobiliario? Confía en Ferran, más de 45 años de experiencia en el sector inmobiliario. Ferran, especializados en locales comerciales con un servicio personalizado adaptado a las necesidades de cada cliente. Ferran ofrece oportunidades de inversión y servicios de arquitectura, corporativos, jurídicos y de gestión de patrimonio. Ferran, teléfono 936-004-800 o su web ferran.es. Ferran, el mejor servicio para el mejor cliente. Una afició de primera es mereix una promoció de primera. Compra el pack commemoratiu de l'Espanyol i aconsegueix la teva placa dins de l'RCDE Stadium. Informa-te'n a memorialrcdeespanyol.com o trucant al 900 533 712. Hey, mambo, Mambo Italiano. Ei, hey, Mambo, Mambo Italiano. Go, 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 you mixed-up Siciliano. All you calabrazy do the Mambo like a crazy with a... Hey! Vine a provar l'autèntica pizza italiana al tall, una recepta romana que cuinem des de 1982 al cor de Sarrià. Pizza Via, la millor pizza al tall de Barcelona. I ara, també a Andorra. Like a... Nou Sumape, la teva botiga de petit i gran electrodomèstic al cor del Penedès. Més de 1.000 metres quadrats on podràs trobar tot el necessari per a la teva llar i també mobiliari de cuina i sanitaris pel bany. Ens trobaràs de dilluns a dissabte al polígon industrial Clot de Moja, a la sortida a Vilafranca Sud de la Nacional 340. Nou Sumape, tot per a la teva llar al millor preu. L Agrada la grada? Doncs fes-li una ullada a la nostra botiga online, www.lagradaonline.com barra tienda dessuadores, samarretes, tasses, bosses, mitjons i moltes coses més. Si vols ser un regal original, regala la grada, regala espanyol. www.lagradaonline.com barra tienda, parque la grada, ansagrada. ¿Qué te apetece comer últimamente? ¿Una paella, un chuletón, unos caracoles? Desde la Barceloneta hasta el Tibidabo tienes un local de Restaurant Group donde podrás disfrutar de la mejor gastronomía mediterránea. Sea para comer en casa o en la oficina, tenemos servicio a domicilio y de takeaway. Visita www.restaurantgroup.com y localiza el local más cercano a ti. Molt bé, molt bé, molt bé, molt bé. Doncs mentre vosaltres estàveu veient els consells dels nostres patrocinadors, nosaltres estàvem deleitant-nos ja amb els primers insults que comencen a arribar d'Argentina. Doncs està bonito esto, eh? Es, lo ma es majo esto, es lo que me da alegría a mí. Però bueno, en qualsevol cas, avui no toca parlar d'això, toca parlar de, eh, de l'espanyol, òbviament, i avui volíem focalitzar-nos eh, en un aspecte, sobretot eh, en l'estat de, de la pedrera i com estem aprofitant-la pel primer equip si l'estem aprofitant, que ja he llegit que la majoria de vosaltres penseu que no. Penseu que no s'està traient prou suc el que tenim o el que podríem tenir. Tampoc volem ser, doncs, eh, en aquest aspecte massa, massa populistes, però la veritat és que sí que és cert que una mica més de participació es podria haver tingut. No ho sé, no sé què pensen els nostres tertulians. Per exemple, Carlos Fanlo. Carlos, segur que tu penses que sí, clar. Home, si, okay. ah, si sí, ah, sí, deu preguntar el que, el que més però ho pensa, no? Estaves aquí al lau, tu. Ah, evidentment. Eh, sí, aviam, eh, és cert que ho he comentat aquests dies a, a Twitter, eh, ahir vam tindre una, una conversa interessant amb el Joan i amb el... Eh, I, amb el... Perdona, Ojo, eh? Tenimos dos Carlos, sí, eh? Això, fa, això fa... Està, Amb sí. el Joan Camilla, amb el Dani Monti, sobre, precisament sobre, sobre xos. I sí que és cert que per mi eh, la cantera no acaba de tindre el nivell dels temporades però també és cert que tens futbolistes que sí que tenen el nivell i que et poden donar coses diferents. Sense anar més lluny, els dos futbolistes que tenen el primer equip, que són Omar i Simo, perquè Omar no ha jugat més minuts i has posat a Calero a la dreta. Què t'ha portat Calero a la dreta? No t'ha portat res. Simo és un futbolista, doncs que quan falla Cabrera contínuament, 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 li tens que donar minuts. Perquè t'ha demostrat que el Guanda Metropolitano, el Camp del Bilbao, i contra, contra qui més va jugar? Eh, no recordo contra qui més, però que, que té nivell, va demostrar que té nivell, Simo, que és un futbolista doncs que, que pot, eh, pot jugar a primera divisió, sens dubte, i té 17 anys. Eh, no sé, jo, jo vamos, estic, estic bastant indignat. Amb no tema. sé què pensa sobre el particular, l'Ivan Molero, Ivan Montgas per venir. Bona, bon dia, Molt com estàs? Bon, dia, bona gas. tarda. Encara bona. no és bona tarda. Bueno, a partir de les 12 es pot dir bona tarda, eh? Que us o després amiga... de dinar, no? També diuen, depèn. Sí. Sí. I fi, què penses d'aquest tema? No, estic força d'acord, no? Eh, perquè realment eh, l'Espanyol sempre s'ha dit que és un club de cantera. Una altra cosa, eh, o sigui, els aficionats també pensen que és un club de cantera, jo crec que entre la premsa també pensem que és un club de cantera. Una altra cosa és el que creguin dins del club, eh, paradoxalment, i perquè es donen casos com el, com el que ara comentat de, de Simo. Tu no li dones minuts perquè l'has de protegir, perquè li has de generar confiança, i resulta que això genera i provoca que acabi jugant només quan no tens més remei, que són en els eh, escenaris més complicats, a la catedral, al metropolitano, i tot i així se n'en surt, que és eh, el més difícil eh, per un futbolista, fins i tot consolidat, diria jo. Per tant, has de confiar més, has de creure més en la cantera. No, no val convocar-los en una convocatòria de 23 futbolistes, és molt fàcil que entri gent de la cantera, eh, més quan la plantilla de, de primer equip és curta i sempre tindràs algun lesionat o sancionat. Si confies en la cantera, el que has és d'alinear-los. I, òbviament, no s'està confiant prou en la cantera, que, és, eh, que ha de ser la, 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 el primer punt de, dels manaments d'aquest club. Molt bé, ens acompanya també el Ferran, eh, no es diu Ferran Vacacional, es diu Ferran Granell. Ho dic perquè sempre diem Ferran Vacacional, la gent pensarà, Ferran, que és el teu cognom. No et dius Vacacional, no. la teva família no. és Granell, no sou els Vacacional. De... El Ferran sí que coincidim. Sí, això sí, això sí. Perfecte, Ferran, què penses d'aquest tema? Bon dia, jo sóc encara de bon dia. Bona tarda, com un van és, és després de dinar. A veure, jo després de veure la segona part, amb carinyo, eh?, Primer, que quan parla el senyor Fanlo, els de més, amb tema de pedrera, hem de callar. Home, no? i tant. I, tant. I, I, després vaig veure la segona part, l'altre dia. Ostres, on està la pedrera? Eh? On està la pedrera? També jo no sé, això no és culpa dels nanos, és qui està gestionant la pedrera al club. Bé, bueno, no aquí ja ha... introduït un debat bo, perquè I... això també està bé saber-ho, o sigui, comentar-ho, perquè una cosa és, com si diguéssim, els jugadors que ja han pujat o els que estarien en el limbo aquest mm. De que, manera, i un altre són el que ve per darrere i en això jo sí que et dono una mica sí, la de... raó de que no, va... no estan apretant tant els que hi ha per darrere i de fet tenim algun Ara que dir. no el volem posar dalt i l'hem posat a baix i aquí és... i està en un lloc que tampoc li pertoca estem parlant per exemple de, Villermosa. de, de Villermosa, no? Mm. I aquí Però està una realment, mica tot plegat, no? A veure, uh, la pedrera té qualitat, la pedrera, perquè quan hi ha qualitat, a veure quanta gent de menys de 20 anys està al Mundial jugant amb Espanya. Em sembla que hi ha uns quants, no? O sigui, potser és un problema de qualitat. Tenim o sabem veure la qualitat que tenen els nostres? Jo sí, jo arriscaria, jo donaria més, més oportunitats. Perquè pitjor, ho pot fer molt pitjor Simo que que algun central nostre... En no, no, està clar que no. I si no proves, quan ho sabràs? Si tenim cantera per, per poder aprofitar-la pel primer equip. Molt bé, avui tenim un jugador que de fet crec que ja el tenim preparat. Ja el tenim, sí. El tenim preparat, un jugador que va participar l'altre dia a la victòria eh, davant l'Ebro, de fet és el golejador d'aquest partit perquè, perquè va ser finalment el seu gol, el 0 a 1 aconseguit davant l'Ebro, el que va significar els tres punts i alhora també el liderat del B. I es tracta d'Abde Damar, que crec que ja ens escolta. Abde, com estàs? Hola buenas. ¿Me escuchas Hola escuchas buen ¿Qué tal? Te pediré, sí. si puede ser, que pongas el móvil horizontal, que queda mejor. Eh, si eres tan amable. A ver si lo puedes poner horizontal. Vale, está la... lo... ah, sí. A ver, a ver, vale. a ver. Ay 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 ay, no. ay, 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 No, no. no. no igual, igual tienes bloqueado, igual que... tienes bloqueada la, la parte como si dijéramos de, de la verticalidad y la horizontalidad. Si no es igual, si no puedes arreglarlo, pues ya. Voy, voy. Sí, bueno, sí. A ver si puedes voy, así. voy. voy. Ahora, ahora, perfecto, perfecto, perfecto. Ahora te vemos perfecto, perfecto, Abde. Oye, pues muchas gracias pero por sí. estar hoy con nosotros, Abde, y felicidades porque tu gol supuso la victoria en un campo complicado, a pesar de que era el, el colista. Porque yo vi el partido, no vi la primera parte, el, tu gol lo he visto después, pero, pero sí que vi la segunda y, y nos apretó muchísimo el Ebro. ¿eh? Sí, sí, fue un partido que. Que empezamos a, a la primera parte, salimos muy bien, supimos llevar el partido bien, y luego a la segunda parte ya nos costó un poco más. El equipo contrario empezó a apretar y, y sabíamos defender bien y estar todos juntos. Y sacar al final, saquemos los tres puntos adelante. Desde luego. ¿Y eh, tú contento por tu gol? Me imagino, ¿no? Porque de alguna manera. Sí, sí, la hacer... verdad. Dime, dime, perdona, que te he cortado. Sí, la verdad, perdona. perdona. No te que sí, la verdad, muy contento por el gol y que al final, con mucho trabajo y sacrificio, al final pues, vamos sacando puntos adelante, vamos trabajando mucho como equipo y, y nada, al final intentaremos estar siempre en la parte de arriba hasta la jornada 38. Oye, al final a ti... nuestro objetivo es... No, bueno, perdona, perdona. No, ¿sí? no, si no está, Soy yo que te he cortado dos veces. Ah, tú, sigue, tú, tú a lo tuyo. Diga, explica, explica. Luego te, luego te pregunto yo. Acaba lo que no, decías. no pregunta, no no, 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 pregunta, no pasa nada. No, que decía que precisamente, o quería preguntarte, que claro, que, que cuando uno está en el B, la ilusión de marcar un gol es doble. Porque marcas un gol es evidentemente una alegría, pero también eso te sirve para mostrarte, porque estemos de alguna manera pendientes de quién hace los goles, de si realmente tenemos ahí madera para, para de jugadores para que puedan subir al primer equipo. Y yo supongo que eso os hace una ilusión doble, ¿no? Porque si os podéis mostrar es un poco un foco sobre vosotros, ¿no? Sí, sí, claro, por supuesto. Al final nosotros estamos ahí en el filial siempre y cuando yo para mí, veo muchos compañeros que están subiendo con el primer equipo y al final es un orgullo, una motivación para todos para, para tirar para adelante y con esfuerzo pues eh, algún día poder lograrlo uh -huh. estar arriba en lo más en la élite. la élite. Eh, llevas dos años ya uh -huh. con el español, eh, viniste procedente del atlético de Madrid. Eh, ¿Realmente esa meta? ¿La ves cercana la de dar el salto al primer equipo o no? Tienes 21 años, me creo ahora. ¿No? ¿21, 22? 22, 22, 22 te toca 22. ya, te toca dar el sí. salto ya. Bueno, eso espero. Al final aquí yo lo veo que es un, un club que se relaciona mucho con los jugadores, muy cercano. Y yo la verdad, sí, sueño. Sueño con dar el salto aquí. Obvio. Carlos, Toteu. ¿Qué tal? Soy Carlos Fanlo. ¿Cómo estás? Quería preguntarte eh, por cómo te has adaptado al carril derecho esta temporada, porque sorprendió mucho que, que siendo un jugador de ataque, pues eh, esta nueva posición, ¿no? Además incorporándote bien al ataque, marcando, como demostraste en el partido contra el Ebro, y bueno, desde fuera parece que pues que, que te has asentado muy bien, ¿no? Sí, sí, al, al principio me costó un poco porque no soy sido, no sido un jugador de defender, me costaba defender. Y nada, pues partido a partido, cada entreno, pues he ido mejorando, sabiendo cómo colocarme cómo... y la verdad es que me ha adaptado muy bien. Eh, bueno, eh, esa, esa nueva posición, como tú decías, te requiere eh, un esfuerzo extra en, en defensa y, y tú eres un jugador que quizás, como dices, te cuesta por, por ser un atacante, pero que te hemos visto que, bueno, que si hay que, que arrimarse los machos, lo haces, ¿no? Y, y defiendes bien. Sí, sí, está claro que sí, que hay que defender, hay que defender. Y, y sí, era una cosa que me costaba. Y al final, Juan de Carrilero es una cosa que he mejorado mucho y que quiero seguir mejorando. Muy bien. Marta. Yo quería preguntarte, porque muchas veces, para lo malo, los míster son los primeros que a lo mejor reciben, pero teniendo en cuenta cómo ha sido la configuración de la plantilla de esta temporada, siendo un filial al que. Se le presupone que debería estar una categoría más por encima. No sé si decir que es plantilla corta o no. Tú ahora te has tenido que adaptar a ese carril y estás rindiendo muy bien. Pero ¿qué papel está teniendo el Mister Luis Blanco en, en ensamblar todas estas piezas y en que todo por ahora, esta sinfonía por ahora, está sonando muy bien? Porque la jornada que estemos, que estéis líderes, no es casualidad, Abde. No, la verdad es que no. Y la verdad, el Mister y todo su cuerpo técnico lo están gestionando muy bien, a pesar de que tenemos lesiones, que muchos compañeros van subiendo con el primer equipo, la verdad es que lo están gestionando muy bien. Muy bien. si yo te preguntara en qué so o sea en qué sois especialmente fuertes eh, qué me dirías Abde? o sea qué es lo que os está empujando más a llegar a hacia dónde habéis llegado sois un equipo que está encajando muy poco y eso es muy importante teniendo en cuenta el potencial de rivales que tenéis y de jugadores delante pero qué destacarías tú de, de este filial eh, pues el filial de este año comparado con el año pasado eh, estamos sabiendo defender muy bien. O sea, estamos encajando menos goles y tal. Y, y yo creo que eso nos va Nos va a llegar a lograr el objetivo. Uh -huh. eh, Abde, este, eh, este hecho de encajar menos goles quizás también va bastante relacionado con con este sistema, no este 5-3-2 que ya utilizabais el año pasado fuera de casa, pero que ya habéis plasmado prácticamente para todos todos los encuentros. ¿Cómo encontráis, os se encontráis? Os ve muy cómodos y no sé si es cierto lo que te estoy contando que, que bueno, que este sistema os ayuda a defender mejor. Sí, la verdad es que sí. Este, o sea, el 5-3-2 nos está yendo muy bien. El equipo se ha adaptado muy bien a, a lo que es la, la línea la formación y, y nos va muy bien, la verdad y la próxima jornada eh, viene a casa el Valencia mestalla un rival que es sexto pero que tenéis creo que a tres puntos eh, y eso demuestra la igualdad que hay en esta liga no desde fuera también parece que hay más igualdad incluso que el año pasado sí sí la verdad es que la liga desde el primero hasta el sexto está muy igualado estamos todos ahí muy juntos y y hay que al final es una categoría muy complicada y al final es una que te partido por partido. Y le pregunté hace poco al míster eh, el objetivo, él me insistía que era estar arriba, no dijo la palabra ascenso, pero tú, ¿tú crees que se puede ascender este año después de que el año pasado os quedáis a un pasito? Sí, al final trabajando y, y ganando todos los partidos, que es lo que intentaremos hacer y lucharemos hasta el final, es ascender. Cosa que el año pasado nos quedemos a un pasito. Oye, hay una cosa muy importante que acaban de decir en el chat. Acabo de constatar y es cierto. Abde se parece mucho a Christopher Waltz. Atención, voy a poner una foto de Christopher Waltz. Mira, es que es clavado. ¿Y ¿Sí o no? No, pero un momento, me la tienes que poner al lado de la cara de, a de Abde. Porque es que es que, es que son clavados. Son bueno, Christopher Waltz te lleva unos sí. cuantos años. Ah, nadie no, podría ser su padre tranquilamente. A ver, bueno, a ver. <laughs> Pero hay algo sí o no, ¿lo veis o no? Sí. A ver, a ver, Molero, tú eres un hombre con buen ojo. Parecidos <laughs> es, razonables. Es que he hecho un, un doble triple que es que es up de Christopher Walsh y, y Christoph Walsh se asembla a Joseph Cragueras. también bueno no, sí, pero, no pero no pero el sí, es World, hombre, pero sí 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 así sí, riendo mira hay un parecido he congelado así riendo como estás es para, sí, sí. lo veis bueno como lo vea Tarantino hace sí, sí, sí. malditos bastardos dos seguro lo, seguro que, lo que sí no, molve no. oye eh, Abde gracias por estar hoy por nosotros eh, te animamos a que sigas metiendo goles por supuesto que, que, que es lo es lo que te gusta es lo que de alguna manera te coloca el foco pero desde luego también muy atento pues a esa a esa Variación de, de tu posición que has hecho, como ha explicado Carlos, y, y el hecho de que eso también te da más ventajas, más eh, de alguna manera posibilidades para poder asomarte en el primer equipo, que estoy seguro que es lo que quieres. O sea que, abrazo, amigo, y a seguir adelante. Igualmente, muchas gracias. Volvemos, pues don hemos tengo aquí a, a Christopher Walls. Eh, no me digáis que no, era clavado. Si sí, yo voy a una persona de, de, de la, del chat que es que me, me he quedado flipando porque digo, es que es verdad, es que es verdad. Cuidado con la cabellera. Bueno, no. sí, si és veritat. <laughs> Django, eh? Django desencadenado, ah, també. Ah, eh? Sí sí, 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 És que és un fetitge, un fetitge de Tarantiniano. Molt bé. Està ara mateix cantant l'himne eh, de Dinamarca. Veiem que no hi ha, no hi ha Brightwood, efectivament. Sí que està Eriksen que és una cosa que a mi m'alegra eh? perquè sí, aquest jugador tant, va fer un susto gran important gran notícia, un, un a, any, a any i mig un any i quatre sí. mesos després de, eh... Perquè... No, i tant. Sí, però és que està jugant a primer nivell al Manchester United. Sí, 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 certament. Està molt bé, però bueno, que després, que de cita europea... Perdó, eh, diguem-hi, l'Eurocopa va ser l'anterior cita, però com en qualsevol cas amb mm -hmm. aquesta, el tio s'hagi recuperat quan semblava que, que estava, bueno, en el massa allí que va aquí, doncs és una bona notícia. Mm -hmm. Molt bé, eh, nois, hem tingut a l'Abde, eh, clar... Eh, és un nano que porta dos anys amb nosaltres, ja li toca donar el salt. Si sí. l'ha de donar, si no l'ha de donar, doncs... I jo veig que tenim... Així sí, és. Jo crec que tenim, Carlos, molts jugadors en aquesta circumstància que, que tenen que donar el salt o hem de, de, hem de dir, mira, ja no sirves. ¿Sí o ja, no? I aquest és el problema del futbol base de l'Espanyol actual, que tens molts jugadors en aquesta, en aquesta circumstància i molts d'ells estan allà en el limbo de tienes que demostrar un poquito más para para, para dar el salto, ¿no? Sí si que hay un futbolistes, tots els coneixem, els dos que estan en el primer equip, Dani Villarmosa, Roger Martínez. Ja, mira, Dani Luka Villarmosa, Dani Villarmosa, per exemple, jo li dono un encara una possibilitat, aquest any tenia que haver sortit Sadit, ell no va voler sortir Sadit, tenia l'Atlético Baleares, mm -hmm. però eh no li han buscat, o si sigui, no li han trobat lloc en el primer equip ja és opinable si podria jugar o no. Bueno, però es va quedar, crec, perquè Gori es va lesionar. Sí, mm. Això també va tindre molt a veure. Té, sí, va tindre sí, a veure, Però en qualsevol cas... Bueno, sí no. Sí, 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 no nava, no, sí, no tenir. Si no, no anava a Marbella a l'estaix... No anava, no anava a l'estaix, no però eh, al final és una aposta d'ell que diu, bueno, a ver si puedo conseguir aconseguir... Ell, Ell sí, ¿sà? no del club. Clar, no, és clar, que clar, tornem al, al davant, clar, és que, al final infiança, tu clar, estàs creient en, o o o, o Si sigui, ell va anar allà com es parring vull dir, no Exacte. ens enganyem, però ell, ell va veure bé, doncs escolta'm, lo intento, però clau, sí, hi, ha sí, hi havia Pollozano, no, sí, sin Marta, però també és veritat que eh, a vegades el futbol té aquestes coses, un jugador no juga, no conta, bueno, mira l'Eix Vidal i passa sí. por ahí el eh, tal Pero Hostia, Vidal lleva el cartel de que cuántos partidos lleva en primera divisió. No, però, no però això també funciona en primera, a vegades, eh, pardon, en perdó, amb la cantera, hi ha jugadors que a vegades no són opció, però jo crec que Villarreal entenc les seves raons, que és el que estava dient, intentant dir el Aliván. Si tu penses, jo no sóc un tio que apostin per mi, però el que apostaven, que era Gori, s'ha lesionat, mm, jo estic allí no fitxen ningú no Perquè Darder seria la seva posició, més o menys. Mm. Potser jugar més en, en darrerit que Darder, però en qualsevol cas. Pot pensar, home, jo aquí a lo mejor puedo tenir mis minutitos. El tio no surt. Ara el que està per mi perdent el temps és jugant a, a segona red. Sí, però també és cert el que diu una mica la, la Marta, eh, en aquest sentit, perquè... Eh, Dani Villarmosa al final és un futbolista que, que no per qualitat, sinó per nivell de futbolistes del primer equip, té un tap. Sí. És igual que Roger Martínez. Eh, jo crec que Roger Martínez té nivell per arribar a primera divisió, però ara mateix no pot amb el, amb el primer equip. Qui té davant? Té Vinicius Sousa, té Keidi té Pol Lozano, tres, tres futbolistes. No se li donaran minuts amb tres futbolistes per, per davant. Per exemple, si Max Svensson s'hagués quedat al filial fent gols, probablement hagués tingut minuts el dia que José Lu no estigués. Eh, a vegades s'ha de fer una mica... Els nanos també han de pensar una miqueta en, en més enllà, de dir, no, jo quiero triomfar ara, i marxar cedits, i jugar els minuts del carro del pesca be, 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 o el deportivo... El, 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 el missatge jo, que li no, dóna no, el, li dona el no club, per exemple, en aquest no, cas de Max Svensson, eh, que és eh, portar a Dani Gómez, que, que allà abans el volien treure de sobre, clar, jo també eh, potser em poso en el, en el lloc de Max Svensson i decideixo sortir al Depor encara que sigui claro, la primera federació claro. és que és comprensible passen els mesos i òbviament es veu i dius, ostres, ara eh, a la segona ronda de la Copa si estigués Max Svensson doncs probablement jugaria no? perquè tot el que ha passat amb Dani Gómez però clar, és que és comprensible eh, parleu això de, de, de Villahermosa, de Roger Martínez citeu a Pol Lozano però és que Pol Lozano, que és primer equip que ja ha jugat al futbol professional i ha ja podríem dir triomfat al futbol professional no té minuts, doncs, imagina el Roger Martí per això no s'hi creu en la cantera és sí. sí, sí, que aquest és, el problema, és és, és el problema. Això, no això, és el que volia dir jo és a dir, eh, d'elles és que el Roger Martínez no sap perquè té per davant tres, tres, futbolistes més, bueno i què? I què que tingui tres futbolistes més? Si el Diego Martínez considera que té prou qualitat com per treure-li el, el, el puesto als altres tres, pues, Però si, no, és, si és allò que dèiem de l'oportunitat, que l'aprofiti el jugador però si i die... que el míster vulgui arriscar. Aquest és el problema. Si Diego Martínez està demostrant a Momar que no confia, que prefereix posar un central, un central lateral dret que et dona una profunditat zero, imagina't amb Roger Martínez que té tres estius per davant. És que és impossible. Ja. No, bueno, I això et denota una un mica... un problema de a... qualitat. No, no, no de número de jugadors és una situació d'uns indios en este club <coughs> perquè tu dius que ets un club de pedrera. però tu des de l'arribada de Diego Martínez has, has fet allà el mur de, de Berlín d'altra banda els que estan a la Dani Harque aceleramos procesos creamos el grupo élite venga, xavals que tenen 17 i 18 que tenen edat cadet però ja els fotem al el juvenil des de fa dos anys, Accelerem processos i clar, quan ja porten uns quants anys al filial en plan, oye oye, oye, o oye sigui, estem fent, estem fent una atrocitat darrere l'altra, perquè això té sentit, si tu tens Ens un projecte matant. real de el club, té una consigna i et diu, "Oigan, eh, no s'han de regalar evidentment jo, les oportunitats, jo... però si tens necessitats com aquest any, la pedrera està allà ja, no, no. i la padrera jo, està preparada." Jo, jo és que jo vaig a veure-ho d'un matís diferent. El problema, el problema és que, eh, tu no tens un equip prou potent per fer debutar joves i fer-los créixer en un context adequat. Aquest és el això, problema. Això, és el problema és que traspasses a l'entrenador tot el poder perquè mm. li dius, eh, i l'entrenador que diu no, a mi, jo los pongo, si me dais eh, poco a poco, si me dais a uno, en supuesto que, que me responda. Mira, Francesc, el problema sí, mi... és que ell, o sigui, l'entrenador no s'atreveix a, a posar aquests jugadors perquè ja té tantes carències a la resta de l'11 que, que llavors diu, hòstia, encima voy a hacer debutar un xaval de 17 anys quan encima resulta que el resto ho va. I una altra cosa I respecte, és respecte, a això, l'altre dia que vam tindre fa una setmana a Luis Blanco al Twitch, li vaig preguntar eh, si tenia relació amb Diego Martínez. I em va dir, bueno, relació cordial quan coincidimos. Jo a Diego Martínez no l'he vist un sol partit del filial a, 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 a la grada veient l'equip. Ni un sol partit. És cert que al final el que els bons els té, que són eh, Roger Martínez, que entrenava el primer equip, eh, Dani Villarmosa, que entrenava el primer equip, i Kenneth Soler, que algun cop ha entrenat el primer equip, i algun cop Joan Puig, i algun soltecillo quan li falta alguna, alguna peça. Però és que tots els jugadors que hem parlat, és que no n'hi ha més. És que al final la qualitat d'aquests que dius, uf, Claro. Estan un pas més endavant Aquest és el tema 2 o, no o sigui, sea, Tema 1, eh? no, la, la cantera eh, o sigui, No compta perquè d'alguna manera El primer equip està tan, en una situació tan fotuda que l'entrenador no s'atreveix a posar-los perquè és afegir més risc al seu parer. Al seu parer. I el tema dos és es que la cantera tampoc empuja. No tenim 10 tios de talent que estem dient «Eh!» Que bueno, jugar. Po potser perquè s'està esgotant el, el, el tipus de, de jugador de la cantera que venia, que procedia de tapes anteriors sí. o no, de captacions anteriors, per dir-ho d'alguna manera que potser es feia millor del que s'està fent ara, que això, bueno, la collita es veurà en els, en els propers dos, tres, quatre, fins a cinc anys. I, i al final sí. no són els fills, diguem, de, de, podríem dir, fins i tot de l'etapa de l'Ardinda, de, de, sí. de futbol sí, sí, base, sí. és que és així, clar. Ten Tenim un club que hi ha massa silenci i, ma i massa justificacions. L'altre dia em comentava, així, eh? em comentava... Tant amb la Pedrera com amb el primer equip. Jo... L'altre dia em comentava un, un company eh, que el problema principal és que abans sempre sortia un jugador eh, no top, però d'aquests que dius uf, tindrà nivell cas Marroca, Joan Joan, sí. Sergi Dardé... Què passa ara? Ara no hi haurà jugadors d'aquest nivell. Ara hi ha el màxim de nivell que veurem seran Rubén Sánchez, jugadors tipus Rubén Sánchez, que sense menys per a Rubén Sánchez, eh, que encara està començant... I, I que, de, de fet, és l'únic que s'ha consolidat. Sí, sí. Doncs jo vull pensar que no. O sigui, a mi em diu que Simo, no, que Simo, no. Simo, Simo no, pot no, no, ser... No, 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 no estic comptant a Simo. Simo ja el conto com el que està arriba. Ah, vale, anava no a dir... Ah, sí. ah, sí. sí. O Però és home, que per i, sota els... tens jugadors exposats. Estàs parlant d'ells. Està està parla... Villarmosa, Roger Martínez... No. Fora dels que estem parlant. Però escolta'm una cosa, una cosa, a veure, un moment, un moment. Villarmosa, Roger Martínez, tots aquests jugadors... Eh si tu el sumes en un context favorable, el jugador frances, suma. Al final, el que no podem fer, el que no, si... no podem fer i això ho hem d'entendre, per una raó, és que tenim el filial a segona ref i per alguna cosa Ja, però llavors però no pots dir final, que, el, que no produeixes. El, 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 un, una de les èpoques que més van pujar bons jugadors, el filial estava a tercera. I segon, sí. context favorable, a l'Espanyol quantes vegades es dona? Perquè clar, parlem d'altres canteres, ha hagut... i sí, no, no, la Real Societat va molt bé, aquí els no, veïns van perfecte... Ha un, ha anys, però a l'Espanyol no, però ha hagut, és difícil però, que hi hagi ja, ha, un contest però, per Per exemple, hi ha hagut jugadors que han entrat, quan el context era favorable i aquests jugadors han crescut. I, I en contextos desfavorables, la majoria, també. O bé, o bé, o bé, tu has tingut, per exemple, doncs, eh, un armazón d'equip més clar i has pogut sí. posar un jugador que d'alguna manera s'ha pogut recolzar amb els altres. Ara, ah, sí, sí, això, això t'ho compro. que, relació... quan dic context, no, no només em refereixo quan context, no refereixo al context de la classificació. Em refereixo a que, per exemple, hi ha un equip consolidat... Sí, que no sigui una planificació desastrosa com la d'aquest any. Llavors, que, llavors no posar, no... jugador és. Ja, ja. és més fàcil. Posar un jugador és més fàcil. Si no, li dius a l'entrenador... Oye, es que esto es lo que hay, lo tienes que poner sí o sí, pero mm. la situación que ya es que entrenador està per de, el entrenador está por sobre del criterio del entrenador está por sobre del criterio del club, porque no hay criterio de club. Como no hay criterio de club, el entrenador dice "No, no, yo pongo a los, por eso pongo a Calero en el lateral en comptes de posar Omar, que a la mejor cita, pues 10 partidos en primera para saber si es bueno o malo." que jo crec que d'alguna manera això en aquest cas en aquest cas concret es podia haver fet perquè no, lateral perquè si no la que vas posant claro. el dia que la necessites per l'esquerra que exacte. no és la seva posició claro, claro, per protegir-la no a més es compleix, no compleix i a més ho fa bé, exacte. No, i que d'alguna manera, a veure, jo crec que hi ha posicions, totes les posicions del camp són importants, però hi ha algunes posicions que són, diguéssim, on pots permetre't una miqueta mm, més, més de licències. dir, vale, més licències, no és el mateix tenir un lateral que l'has de fer créixer que, per exemple, i aquesta posició és més concreta, però aquí tenim un dels casos més mal administrats, la porteria. I parlem ara, per exemple, d'un cas que hem parlat 24 vegades, el de Joan García. Clar, jo puc entendre la por de no posar Joan García perquè és una posició més crítica, més quan has fitxat dos tios i l'has cagat. Però clar... El que està claríssim és que li hem arruïnat la carrera a aquest Total, nano, no. o li estem arruïnant la carrera, sí. no vull pensar que no està arruïnada del tot. Vull pensar sí, que sí, no està no, arruïnada no, no. del tot. Però, Ai. clar, que són casos flagrants i, i greus, perquè estem parlant de jugadors que, primera, no ens estan servint després d'haver invertit molt per la seva perquè arribessin a primera. Però és que, a més, ni tan sols seran vendes, perquè abans la pedrera era una font de, de diners, també. I ara que a sobre no tenim tampoc jugadors apetecibles, perquè realment no tenim ara jugadors vendibles al primer equip, ni tan sols fem pujar jugadors de la pedrera perquè per poder crear riquesa, i és molt preocupant això per un club de futbol, molt. Sí, sí, és no, és que al final si ho analitzes punt per punt és un drama perquè dius, eh, no, abans de vehicles que és que no acabes veient què és el que funciona bé. No? Que, que, on t'agafes? No? Quin és el, el, salvavides quan les coses va, eh, van malament i, i, tu no, en aquest cas doncs no inverteixes i tot ho fies a, o als ingressos televisius o a les vendes que, que fins i tot quan tenies el, el gran salvador resulta que l'has mal Imagina't amb, amb, els canteranos. És que és molt I, complicat. I, I, després el suport, el suport que té el B, per exemple, el dia del Teruel, eh, un partit molt important, ben guanyar 1 0, a nivell de directiva no hi havia ni el Tato. Perdona, hi havia Però tres persones... Si no tenim persones... directiva, Ferran, qui vols no. que vagi? bueno, pues consellers, pues el que sigui. Que no tenim consellers, és veritat, Ferran. Estava mal amb dues persones més que va estar 20 minuts. Es que és, lo que Ostres, és que és el que hi ha. És que és el que hi ha, exacte. Eh? És que qui vols que no, vagi? Qui vols que vagi? Ferran, és que no, a veure si us fot al cap quan diem directiva i diem consellers que és zero, que no, ai, que tenim el pobre Rafa Maranyón per anar passejant-lo per les penyes, i encara no li fotarem a ell la culpa del que passa, tenim eh, el senyor Capdevila, que el nen passant per tots els palcos, i tenim a Tamudo, que no sabem on està. I després... Palco, eh, bueno, no ho sé on està. Casa, I, i, I després eh, tenim en Mao, que bueno, de tant, tal vegada, d'alguna vegada eh, treu el nas per algun lloc. No hi ha res més, la resta són empleats de gent xinos, Y després està la mítica cúpula, que ja el dia recité sus nombres, no lo voy a volver a fer perquè algú que, que encara doncs eh no va fi de ventre des de llavors. O sigui, que basta. No hi nada. Pues és una pena, és una pena, jo, mira, volia comentar te eh amb aquest parón que tenim, és la és la oportunitat de que hem de generar il·lusió. Sí, Marta hem de generar il·lusió. Aquest peron, la propera temporada, tot és no, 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 he dit eh? el peron, per Senyors, que estem en 12, 12 el, el punts. El peron també havia de servir per portar gent. Eh? Aviam quan no. comença a arribar la gent. És que no, doncs no, no, pues generem il·lusió. Ostres, és que sembla un búnquer, això. Aquí... Ho és, no? Búnquer, ho és, no? Búnquer, ho és. No? Fa molts anys que ho és, un búnquer. Bueno, el senyor Chen serà, serà eleccionista majoritari. Mm. Sense afició no hi ha club, eh? Ja pot tindre el senyor Chen el que vulgui. No? el que vulgui. Ostres, jo l'altre ja pensava, tenim un desplaçament a... al... Al Camp Nou. No, a la Copa. A la Palma. que vindràs o no vindràs, Ferran? Eh? Jo volia vindre, i jo vull vindre. Després hi ha una logística de dos, de dos, de dos avions... Després... Bueno, tu, no te cagues. Eh? No, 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 bonito. no, si no, jo el que vull, comencem generant il·lusió. Abans, L'aficionat anava amb l'avió de l'Espanyol, la del primer no sé. equip. Això ja s'acabó, sí. no, Ferran. No, no, bueno, pues... 24 vegades fa que tu dic, que s'ha acabat, que sí. no podem anar amb l'avió. Pues jo vull demanar, mira, la pregunta del dia de, de demà. ¿vale? El club podria posar en un xàrter, jo sap, suposo que el xàrter, que no, no sé quantes que persones no hi caben, no, no, però el farán. club no seran més de 50. Per què no podem conviure amb l'equip? Per eh, què no, eh, no podem? Per què no? Per què per per que que no? Per què no? ¿Por qué no? Perquè el, pero, no, va, no, no es pues posan es que en que conta equipo. ¿Contagiamos? Ja, fans, que no contagiamos nada. Bueno, no sé. A, veure... pues eh... a mi m'agradaria que Tampoco el club, que... Pues, hi hagués okay. la possibilitat, de demanar d'anar a, a, La Palma amb... a, veure ver la eliminación de Copa. Y... I... La eliminación de Copa ah, sí. no. La La eliminatoria toca fusta, toca fusta, toca fusta. Sí, sí, sí. Ojo, no és un cas petit, a, com diuen, no, verba, no, sí, no, natural. com diuen els argentins, anulo mufa. Sabeu això? No, no, no sé. Els argentins, si quan una cosa es gafa i que es mufa, eh? Llavors, si has dit alguna cosa, dius anulo, tens que dir anulo mufa. Anulo mufa. Anulo mufa. Anulo mufa. Anulo mufa. No els ha servit per res perquè la mufa els sí, han fotut... No, sí, sí, de... avui... a l'altre ah, dia no. tira, tot tenim molt simpàtic, però si, ens, si aniran a fotre, eh? Home, sí. Bueno, tota la il·lusió que tindran. El, és molt voldran lògic. no? Sí, pues, no escolta, qui... jo no dic la premsa. Mira, vosaltres podeu teniu els vostres mitjans per anar-hi, però... tu, tu, un moment, ara deixa'm per <laughs> dir-te una cosa. Deixa'm dir una, cosa. Ferran, a veure, tu t'imagines que anem a la Palma sí pot passar, perquè podem, podem caure després de la mufa que has fotut sí. tu, molt probablement. No L'he <laughs> serà... retirada. No serà el Noguera, seràs tu el mufa a partir d'ara. Sí. Bueno, la, la mufa és la primera part del va... dia al rincon, ah, no vull dir, sí, vale. oh, després d'allò, com no pots perdre, i Ens fotem al carrer i a sobre hi ha l'equip, els seients de davant i 50 pericos del darrere. I a més, l'Ecom se l'ha tornat a empassar així com patates. Tu creus que com... Tu com tu, tu creus que... que... Tornen, tu, Aquell avió, avió. aquelles 4 hores d'avió que ens eh, mamarem... Res, doncs els protegim, tots amb una caixeta. No, no però és eh? que, que... Te lo explico? Pitxor te explico que, que estem també. Senyors, home, mm. I, i... Hauríem d'estar més... Però què tant sals i en fot, la gent? Eh? No ho has entès, eh, aquestes alçades? Què tant sals i en fot, la gent? Que cada temporada per socis. No passa res. Mm. Després, surts, tenim els abonaments més... Ag... Perdona? Ens estan fotent fer? els més cars de to... quasi tota la Lliga. I què hem de fer? Ja sé que podem fer poc, però el poc que podem fer és dir els senyors del club. Bueno, Escolta, jo crec que des d'aquí ja es fa prou. Entenc que dir el dir sentiment no... Bueno, va, que s'està se yendo de la olla sí, sí, d'una manera loca, tu. eh? Tornant una mica al sí, tema de la càmera, ja que has tret el tema de la copa, va... Creieu que anirà algú de del filial? Home, de, de, de... Jo digo Jo digo una cosa. Jo prefereixo El que filial, siguin... els els que els del filial que estan al primer equip, no els dic eh, d'alguna manera, no els els conto com a Sí, jo no els conto tampoc. D'acord? Que encara que no tinguin fitxa al primer equip però com no anem amb l'equip titular Atlético El Paso, Palmes. Ja ho sí. porto dient fa temps. Lufa. Jo tinc claríssim. Mufa, mufa, mufa. Mufa. Jo crec que aniràs, perquè a més és una situació especial la d'aquest partit, perquè és una, una eliminatòria de Copa i a més és una preparació pel que queda de competició, mm -hmm. no? perquè al final Clar. no vens d'haver jugat tres dies abans un partit de Lliga, sinó que Eh, no, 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 no hauràs tingut competició Dani Gómez no, no, no pot anar-hi no no? Anar. no no? No, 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 o sigui, no, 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 bueno. no, no, no sé, no, però sí. clar, per exemple Villarmosa va ser el gran sacrificat l'altre dia sí. per l'expulsió claro. de Dani Gómez, Villarmosa sí. potser sí que es mereixeria no, ser... Villarmosa potser va, però no no, jo no. no el ficaria titular perquè jo no, aniria amb els bons Ara, igual, per exemple, o sigui, jo, jo el que dic... Que jo, qui no. són? Ah, no, va dir, qui et sí. són? No, bueno, no es hi ha ningú. Bueno, sí, Ana, Dani Gómez, però... el que està molt content amb Dani Gómez és Roger Martínez, eh, que no va votar per culpa per de... Per exemple, sí, jo el que dic és que, a veure, i fins i tot que vagin aquests jugadors no està mal, però el que faria és donar-hi responsabilitat a l'equip, a, a la base de l'equip titular. És a dir, Pot anar, per exemple, pot jugar amb Omar al lateral? Sí, sí, entenc, sí. entenc. Eh, ara, no és el millor un dia perquè debuti Kenneth Soler, com ja he dit, o, o jugadors tinguis. similars, o perquè tu posis una línia mitja que d'alguna manera sigui primeriza. De tota manera, a veure, jo crec que jugaran... Anirà més o menys una convocatòria similar Sembla. a la que van a l'altre dia, ah. però jo crec que jugaran potser de primeres més jugadors sí. dels que conformen el gruix del primer equip. mínim 70% de l'equip titular, si és que és això, fins, a, fins al cap d'11 dies no tornes a tenir un partit. És un posició. equip de segona ref, no? Sí. Mm. Com sí. l'Espanyol B, vaja. Sí, sí. sí exacte. Sí. Va tratxer, em sembla, a la seva... A la seva... Mm -hmm. Sí, sí, categoria, sí. Ja diré, el seu grup. El seu grup. Però bueno, el tema, el, el, tema de, de que no hi hagi nivell, perquè al final hem estat parlant de cinc jugadors, perquè no, no en tenim gaire més, eh, és problema de que s'injecten pocs calés a la cantera. És problema d'inversió, per segons tu? O problema de, del talent de la captació? No, és que és una, és una barreja de les dues coses, sens dubte. Evidentment, si tens calés, doncs pots fer una mica com el Villarreal, que va a, a lo grande. Sí. I s'emporta doncs, a, a Gerard Moreno... Jugadors, eh... no, no, i jugadors de tot Espanya, el Villarreal. Exacte. Eh? De tot Espanya, eh? s'emporta. Exacte, exacte. Però la, que al final, no... eh, bueno, hi ha acords que tenies de tota la vida que ja no en tens, eh, amb el Cornellà, per exemple, que ara sembla que s'ha recuperat, però durant molt de temps no ha estat, eh, hi ha futbolistes eh, amb els que no comptes eh, pel filial per portar un altre tipus de jugadors, com en Bacari Fissé, s'ha dit, i tenen que sortir jugadors... L'altre dia vaig veure que, estava, no, no sabia que, portar, que, que, teníem aquest jugador. Sí. L'altre dia, quan el van canviar, dic, hòstia, d'on surt aquest tro tros de tio? I bé s'ha dit. I es veu que no... No, no gaire. No, no? no gaire. Vale, és que m'han dit, m'han dit. Jo no, el primer dia que el vaig veure l'altre dia contra l'Ebre i vaig dir, mira, no sabia mi, que el tenia. Mira l'agència de representació. Bueno, què vols dir? Que l'emporta per la, perquè són amics? No? Ja me'l miraré. És es la de tu amigo. Què, què amigo? <laughs> <laughs> què vols dir? És promosport? És tot un triàngulo. És promosport. Ah, bueno, sí. vale, vale, vale. sí, sí. Bueno, esclar, és que hi que... ha moltes coses... Li podríem doncs... vendre el naming right? Pero es que, ojo... Alcam eh? a Promosport, ¿tú crees? Ojo, pero es que mm, te anima algún jugador, bo, ¿eh? También da Promosport. Sí, sí no, no, a mí no me. Oliván, os recuerdo que es da Promosport. Espérate un mes. pero es que, coño, ellos tienen muchos buenos. Lo que pasa es que nosotros nomás traemos los que no son buenos. Pero nos que... Que... Eh, portemos buenos jugadores, eh? Bueno, mira, eh, mira, eh, tenemos buenos jugadores. Una cosa es que Kitu Bulgisport Promo Promosport. Aunque en me eso es que hay em cosas que cantan, ¿no? Los de futbolistas que aportas de relleno. i amb jugadors que tenen projecció, o igual no, però al final eh, una cantera és per donar eh, minuts i oportunitats a futbolistes que s'han crescut amb tu i portes un nano de costa de marfil cedit, torno a repetir, cedit, que no te'l quedaràs perquè no juga ni a les xapes, i tens que treure un futbolista com Marc Grau doncs que li pots donar minuts, valgui o no valgui. Però l'any passat et debuta amb 17 anys al filial i et marca un gol al camp d'Alberea, que et dona la victòria, pues, escolta'm, si has de treure aquest nano per portar un jugador d'aquestes característiques, doncs pues apaga i vamonos. Al final, tens també de davant de centre a Becerra, no està mal per un filial, però té 23 anys. A clar. mi no, jo Becerra penso que és un... Eh, no podem tenir jugadors bueno, com Ezequiel és, que, és, ha, és, ha, és no, és que aquest... és un altre tumbo no? d'aquests de, de, jugadors que, no ha nàstic res, clar. no, sé no. no comptes sembla que ja ha el, el tall segur i ara continua i, i però és que amb ara, això ha passat, ha passat no? Però... a molts jugadors eh, de costa de costa no comptaven eh, mangada mangada tampoc mangada tenia que sortir bueno, és que tots els jugadors que han portat Esclar, és un problema de aquesta, no? aquesta direcció esportiva del, del femení Bé, vale, perdó al final del femení del, del B que han estat per incorporar el B que no venien pròpiament de la pedrera, mm. no ha triomfat ningú. Mira, eh, no ha triomfat ningú. De 28 fitxatges sí. que han fet eh, en els dos anys i pico que porta el Luis Vicente Mateo, entre juvenil i filial, 28 fitxatges, saps quants han debutat amb el primer equip? Dos. Nabil, dos minuts a Vigo, i Kenneth Soler, contra el Rincón l'altre dia. Punto deixar de comptar. Esclar... Mm... No, però no, no només que debutin o no debutin. Perquè això pot ser cosa de l'entrenador, que dius... Bueno, clar, quin pes buscar... tenen aquests jugadors dins el B? Bueno, dins, dins el eh? filial. Dins eh? el filial. O sigui, quin pes tenen aquests jugadors dins el filial? No l'he claro. no vist, jo, el pes aquest. O sigui, no bueno. són jugadors que diguis, ostres, és que... Bueno, i que el filial segueix a segona refef. I hi ha futbolistes després, per exemple, no sé si recordeu Pedro Torres. Pedro Torres arriba com el gran Salvador i mm. dura mitja temporada. Sí. Perquè no val. Raigal, Raigal, llega como el mejor extremo de la categoría. Radical, eh, pues arriba a Barcelona i està més pendent de otras que de jugar a futbol. Y al tío que he de menos mi casa, he de menos mi casa, pues al i per para Radical vas pagar, ¿eh? Para Radical vas pagar. Sí. claro, sí, ya decisions... el problema de cosas que no deu controlar el Big Data. Y la voz la fallas. No, però, a veure, no es tracta de, de fer la broma sobre el Big Data o no Big Data, perquè el Big Data és una cosa que l'utilitza tothom al futbol eh, el problema al bueno, final... Però és com el bar. El bar és una tecnologia que pot ser molt efectiva, però la gent que l'utilitza doncs està fent que ens estiguem problema... recordant del bar cada partit. Doncs aquí està el mateix. La tecnologia és molt bona, però si no atines a l'hora d'aplicar-la... No, o potser no l'apliques perquè el que tu vols, eh, d'alguna manera, el que les dades que tu tens les tens d'un jugador i l'acabes de fitxant d'una altra banda o el que el jugador que portes és perquè alguna agència de representació o perquè tu consideres que és bo. El que vull dir és que o no és una, no culpa, saps? una culpa de la tecnologia és no? una ja, ja, culpa de les no, persones que prenen decisió perquè no anant... saps aplicar-la no, no. però, però perquè estàs arrenant el tret perquè estàs posant el foc en moltes coses i estàs perdent el foc, per exemple, en el que deia l'Ivan en temes de la captació no pot ser que hi hagi famílies que prefereixin anar-se'n al Correcte, Girona anar-se'n a l'Adam anar-se'n al Cornellà i no vulguin venir a l'Espanyol aquest és el problema que és que l'Espanyol, paratge o per bé allò que dèiem de que tot i que sé que sembla que és una equip que té una escaleta molt curta entre el filial i el primer equip, la gent no vol venir. Aquí al español. Cuman, nos a preguntar a partir de aquí y dejemos hasta la Big Data y da tantas historias. Bueno, no, la Big Data es no, que no empecemos. Es que no, no, no. El Big Data es una herramienta que tienen todos los clubes hoy en día, los clubes que tal. Una otra cosa es que el que, digo tengo que fichar a este o al otro, pues esa es la que la Lo que tienes que hacer es estar en los puñeteros campos de Bermuda. Ahí estaba, ahí estaba, Bayer en la entrevista del club, iba a cap de vila, sí. amb el tema del Mundial i tal, I una, apuntava així molt de passada, deia sí, quan va venir eh, Casanova a Tàrrega a veure'm i em va fitxar allà, i Eso jo pensava, és. ostres, ara és impensable, no, que el cap, no. que el gran capo, que, que el millor captador en aquell moment del futbol espanyol, que, que afortunadament estava a l'Espanyol, eh, és qui anava personalment a captar jugadors i a convèncer les famílies i que per això no volien marxar uns altres clubs. Ja, però això, avui, a veure... No, ja, sé que ha canviat, però no claro, tant. Però no tant, perquè no tot, no tot ho pots eh, sostenir en el Big Data. També no, home, no, és que tampoc és que es penseu... És que ara estem amb la xorrada del Big Data, que no, no sé l'has dit, perquè ara ja és Big Data sí, Big Data no. El Big Data està bé. I fitxar tios que juguen bé també està bé. I una cosa no quiere dir que no hi hagi que al Tàrrega de Torn perquè no. li han dit que hi ha un jugador. Va, no, no, no va. Però va és que no hi ha d'haver una de edat de mercantil, de tampoc. No. Vale, vale, va, va. Jo, jo no ho sé. Si va Tot o no va. depèn del resultat. Escolta, a mi em fa, em fa l'efecte que fora de l'àrea metropolitana no. fa massa fred i allà no jo No sé si fa... Escolta, escolta, jo no sé si anem o no anem. Jo no sé si anem o no anem. Que crec que anirem. Una altra cosa és que potser anem i no fitxem el bo, fitxem a un que no és el bo. No, no, és, sí, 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 no pitjor, és així. Ja, ja és a dir. Millor, no, en en ara, ara al, al final no hem de jutjar nosaltres perquè al final ens diran, imagina que tu parles ara amb algun responsable. No, no, sí que vamos. Al final, l'única cosa que serveix per medir un professional són els resultats. Ja està. Sí, Llavors sí. Bueno, llavors, els, resultats són... que no, els resultats són... no, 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 però el que no pot ser Bé, tota és que re, els el resultats en... de la pedrera no és que si vas... Eh, si... Sigui... A veure, hi ha resultats que a la pedrera que són importants. Hi ha I magnituds tant. que són importants. Quan tu ja portes, per exemple, molt de temps que la teva pedrera va per sota d'equips importants de la pedrera, això és un resultat important. No és que tu hagis perdut 3 a 0. Eh, no. Quan parlem de resultats és aquest tipus de coses. Quan la nostra pedrera està, per exemple, per sota, o igual que algunes pedreres, com la de l'Adam, que són doncs, amb molt menys recursos que la que té l'Espanyol, això és un resultat. Això és un resultat. Que la, la pedrera del, del Cornellà moltes vegades ens hagi passat per la mà, per la cara, això és un resultat. I altres, eh? No, altres. no vull posar exemples, que no, però que no. que aquí... les notificacions activades del del, del, del futbol, i de sí, la producció sí. i hi ha diumenges que em poso les mans al cap. No, no, que, resultats... que, que fa un parell de setmanes o tres perdéssim un partit contra la unificació en és una vergonya. Per I aquestes coses sí que són resultats que tens que tenir en compte com a alarma, si estàs fent bé les coses o les estàs fent malament. Però és que hi ha un resultat per sobre de tot i és quants jugadors treus. I no estàs traient jugadors. No estàs traient. I a més, ara, com ha dit el Benz, el, abans el Carlos, tenim alguns jugadors que, doncs, com si diguéssim, estan en el limbo entre subir i bajar, o estan en el limbo del primer equip, encara que no tenen un dorsal. Però és que qui més puja? L'any vinent, a banda de pujar Rubén i Martínez, a qui més puges? Em sap greu perquè avui hem tingut a l'Abde, però no crec que l'Abde estigui en la línia de successió de no, no pujar al primer pinta. equip. No té pinta. I més un jugador quan amb quasi 20, 22 anys... Camia 23 el canvi d'operació. Sí, que... eh, vull obligat, dir, obligat, eh. Quins jugadors tenim realment per pujar després d'aquesta fornada? Igual no tens cap. Poca cosa. Poca cosa no, no? els resultats. Quan uns resultats no surten, eh, algú ha de canviar, no? El problema és que portem 3-4 anys que aquí no canvia res i cada vegada pues anem a... a pitjor Jo crec que canviarà les coses. Ojalá. Més pronto que tarde. I jo... això que dèiem de la captació, li podríem preguntar al David García, que és el responsable no de la captació, potser. eh, i estaria, estaria bé... Sí, tot però dia. si tenim el David, estic segur, i el podem demanar, estic segur que el David, doncs, d'alguna manera, defensarà la seva tasca. Sí, no, evidentment. I ell dirà, sí que anem a aquests camps. I és, clar, però al final, el David i a tots els professionals de la casa els hem d'aplicar el que estem dient, els resultats. Quins jugadors estan pujant? Quins jugadors tens preparats? quins jugadors tenim l'any que ve per pujar. A la fornada del juvenil, quants jugadors hi ha que tinguin possibilitats d'anar al primer equip? I la veritat, ara per ara, jo del juvenil ho desconec, honestament, però del B ja estic veient que no tenim molt talent. És que no hi ha talent. No, i el, I problema, preocupant. el problema és els futbolistes també que portes pel, pel, filial. No? Ara em ve el cap, i ho he dit ja més d'un cop aquí, eh, Nabil. Nabil és un jugador, un davanter, eh, que des de, en els últims seus partits al Manchester City, al filial, i els seus primers de l'Espanyol B, es va passar 47 partits sense marcar un gol. Que és un davanter. És um, són, són dades que, que, que et poses les mans al cap que, ja, que, com pots haver fitxat aquest jugador i el vas fitxar com una gran estrella sí, sí. Que, sí, que era una gran estrella a les categories inferiors quan tenia 13 anys perquè era més grandote i, i marcava gols com a xorros però clar, quan les coses s'igualen no? No, i no pues... l'hem vist, no vist i, no vist, eh? I que, quan, les seves aparicions no han estat no han deixat res, honestament Bueno, anem a veure com acaba tot plegat. Eh, com tu has dit, aquí han de passar moltes coses i sobretot eh, el que està claríssim és que la Pedrera necessita que en parlem més i que posem més la lupa perquè a mi la impressió que em dóna és que les dues funcions, que és la de nodrir els jugadors del primer equip i també la de generar riquesa i generar patrimoni, no les estem complint ni tinc percepció de que les puguem complir en un futur immediat. Sí. Perfecte, ho deixem aquí, amics. Carlos, per venir. Deixa'm comentar Digue, sí, que eh, del filial eh, crec que s'ha d'aplaudir molt a Luis Blanco perquè sí. està traient d'una mm -hmm. plantilla curta, amb problemes, sense certes posicions i amb un nivell justet. Bueno, el que està traient Pues que està líder. Mm -hmm. o s'ha sigui, d'aplaudir la tasca i tant de bo segueix igual perquè parla molt bé d'ell i dels que tiren eh, de la corda, que són bueno, per mi, la sala de màquines de eh, Roger Martínez i i Dani Villarmosa i altres futbolistes que tot i tindre un nivell justet estan en el callo, això sí que és cert Molt bé, gràcies a Ivan també per avui estar amb nosaltres gràcies, gràcies Ferran, espavila no i coge els necessitem... avions per la Palma perquè se te va necessitem te vas a quedar Necessitem que el club en generi il·lusió Sí, però no et portaran en xarter, ja t'ho dic ara. I ara eh, ho deixem aquí si no nosaltres... no plora no mama No, però és que no mamaràs, ja t'ho dic jo, no O fletes tu el xarter ja o no hi ha Ja no Vinga, anem a... <laughs> anem a publicitat i tornem de seguida Necessites canviar el teu bany, la teva cuina o fer una reforma integral de casa? Estigues tranquil. Deixa-ho a les nostres mans. Reformes del MAU 646 760 013. Et garantim per escrit la data de finalització i el pressupost acordat. Reformes del MAU 646 760 013. Visita la nostra pàgina web reformesdelmau.com o la nova botiga a l'Avinguda 305 número 2 de Castelldefels. I si truques de part de la grada, visita i pressupost gratuït. Reformas Dalmau, 15 años experiencia al teu servei. ¿Buscas local o asesoramiento inmobiliario? Confía en Ferran, más de 45 años de experiencia en el sector inmobiliario. Ferran, especializados en locales comerciales con un servicio personalizado adaptado a las necesidades de cada cliente. Ferran ofrece oportunidades de inversión y servicios de arquitectura, corporativos, jurídicos y de gestión de patrimonio. Ferran, teléfono 936-004-800 o su web ferran.es. Ferran, el mejor servicio para el mejor cliente. L'afició de primera es mereix una promoció de primera. Compra el pack commemoratiu de l'Espanyol i aconsegueix la teva placa dins de l'RCDE Estàdium. Informa-te en amemorialrcdeespanyol.com o trucant al 900 533 712. Hey, mambo, mambo Vine a provar l'autèntica pizza italiana al tall, una recepta romana que cuinem des de 1982 al Cor de Sarrià. Pizza Via, la millor pizza al tall de Barcelona. I ara, també a Andorra. Like a... Nou Sumape, la teva botiga de petit i gran electrodomèstic al Cor del Penedès. Més de 1.000 metres quadrats on podràs trobar tot el necessari per a la teva llar i també mobiliari de cuina i sanitaris pel bany. Ens trobaràs de dilluns a dissabte al polígon industrial Clot de Moja, a la sortida a Vilafranca Sud de la Nacional 340. Nou sumar bé, tot per a la teva llar al millor preu. L'agrada, la grada? Doncs fes-li una ullada a la nostra botiga online, www.lagradaonline.com barra tienda. Des suadores, samarretes, tasses, bosses, mitjons i moltes coses més. Si vols fer un regal original, regala la grada, regala espanyol. www.lagradaonline.com Barra tienda, Parque la Grada Ansagrada. ¿Qué te apetece comer últimamente? ¿Una paella, un chuletón, unos caracoles? Desde la Barceloneta hasta el Tibidabo tienes un local de Restaurant Group, donde podrás disfrutar de la mejor gastronomía mediterránea. Sea para comer en casa o en la oficina, tenemos servicio a domicilio y de takeaway. Visita www.restaurantgroup.com y localiza el local más cercano a ti. Bueno, pues vamos a acabar esto. Venga, atención, minuto 31 y 42 segundos. Dinamarca 0, Tunisia 0. Ya sé que no importa, pero os lo digo igual. Eh, acá esta tarde sí, ¿eh? Hemos de veure al César Montes a les 5 de la tarda. Què? Bueno, i hem de seguir pendents d'aquest partit que potser Martín Bredway surt Martín, marca, eh? Igual sale Martín, igual sale Martín, sí, sí, sí. Me acuerdo de la a samarreta ver? de Dinamarca, és guapa, eh? Així vermelleta i con Com el escudo no així... Siguin... Sí, està xula. No sé per què, però hi ha una raó, o sigui, no eh, ho vaig veure en un tuit una, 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 una vegada protesta. que, que la samarreta sigui així, o sigui, que l'escut sigui en vermell, també, perquè és blanc normalment. Vinga, va, doncs vinga, som i li donem les gràcies a DJ Yeti perquè se'ns ha subscrit en Prime durant 8 mesos. Diu otro mes per la saca, saludos a tots los graderos. I també a JNT1962 que se'ns ha subscrit en Prime i a porta 4 mesos amb nosaltres. I ens diu, se tiene que potenciar la cantera si no estamos perdidos. Totalment. Eh, hòstia, acabo de veure els tunisians, van a saco, eh? Cuidao, eh? Estan ahí... No, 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 la queda més cerca que a nosaltres, no? Tampoc ho tant, eh? Perquè és estem... Però bueno. Vinga, va, eh, anem a dir... Tenim alguna cosa més? Tenim un Black Friday, no? Tenim que anunciar. Tenim un Black Friday, sí. Avui tenim un nou banner, una nova promoció, i és que ja sabeu que des d'ahir, dia 21, fins al proper dia 27, si compreu, doncs, una dessuadora o una samarreta a la nostra botiga online, a lagradaonline.com barra tienda, teniu premi. I quin premi, doncs, de la secció outlet de la nostra botiga online, doncs us en podeu emportar fins a 10 productes d'aquesta botiga online la part outlet. Perfecte, doncs aquesta és xula, eh? Aquesta de Legendary Stadium SR Limited Edition. Eh? Sí. Me gusta. Sí, està tota xula, perquè a més és discreteta, però està guai. Perfecte, molt bé. Un cop hem dit això, jo crec que ja tenim que anar directes, directes al nostre Moment Estrella. Ja està, Moment Estrella d'Am, la cervesa del Mediterrani. Andiamo. Estrella d'Am patrocina el Moment Estrella del dia moment estrella del dia. Què? Doncs li donem a l'Abde, que l'hem tingut avui sí. amb nosaltres, sí, sí, i, sí. Bueno, i a part va marcar el gol del Triomf l'altre dia, així que si us sembla, avui obrim una estrella i brindem per Abde Damar. Doncs obrim per l'Abde, que doncs, va marcar un gol, que ell encara, d'alguna doncs, manera, somia amb arribar al primer equip, i que, per què no? Doncs, eh, necessitem extrems, no? Doncs, tot i que ell està jugant de carrera, eh? també té les seves opcions. Ara juga de tot i ara ho està fent per la dreta, eh? Exacte. Perquè aquest nano juga dreta, esquerra, l'hem passat d'enganxe... I de lo que, que le, de lo que le pongan. Perfecte. I permeta'm... Digues. Una estrella avançada i veiem si els hi dóna sort pel femení que tenen avui. És Sobretot, veritat. és un dia laborable eh, i no és la millor hora, un laborable, però bé, a les 5 de la tarda, Espanyol a la Dani Jarque. Espanyol Media? Eh, Teledeporte i Esport 3, suposo que ah, que Espanyol Media vale. també. No ho vale, vale, vale. Bueno, també, mira, amb un ull mirarem el femení amb l'altre César Montes. Sí, em sembla que tindrem l'Oriol Vidal. El Molt bé, partit. doncs escolta, eh, recordeu, aquesta tarda eh, la Grada Mundial, per cert, demà sortiré jo a la Grada Mundial, no avui, demà sí, sí? sí eh? m'han convidat, m'han convidat. Veuré el partit d'Espanya i, com i comentarem una mica a, a, Luis Enrique. Ara que soy un poco més de Luis Enrique, pues ara igual pode ser que... Però bueno, estaré aquí amb, el, amb, els nanos, amb l'Oriol, amb el Josep i amb el, i amb l'Adolfo. I eh, nosaltres, tornem para. demà, nosaltres tornem demà i comentarem a veure com li ha anat a fer Sars Santos. Eh? Tinc molta curiositat. Santos? Montes, Montes. Ui, madre mía. És un no parar. Vinga, adeu! Bona tarda, pericada.